Hola, tocamelons! Avui tenim una nova professora de piano que es diu Sílvia. Hola, Sílvia! Què ens tocarà, Sílvia? Tocaré Beautiful de Cristina Aguilera. Aviam, no us espanteu, tinc una partitura al davant, però a mi em serveix molt de guia, però no és tan complicat com sembla, ni tampoc toco tot el que posa aquí, perquè aquí hi ha la veu també que ha cantat la Eli. Jo només toco el pentagrama de baix, que és l'acompanyament. Però bé, no feu cas d'això. L'important que us vull explicar és que en aquesta cançó, aquest so que se sent així tan maco, doncs s'aconsegueix amb el pedal del piano, que és el primer pedal que hi ha a la dreta, que és per allargar el so de les notes. Us explico, us ho ensenyo. Si toco sense pedal, doncs queda com molt sec, molt tallades les notes. En canvi, amb aquest pedal, quan el posem, doncs sonaria així. Però clar, amb aquest pedal és molt important saber que cada vegada que canvia un acord doncs s'ha de pujar molt ràpid el peu i tornar a baixar. Si no, el que passaria és que es barrejarien els diferents sons de cada acord, com per exemple, doncs ara ho farem malament. Tot barrejat. Per tant, cada vegada que canviem d'acord, aixecarem molt ràpid el peu i el tornarem a baixar així. Si l'Albert em pot enfocar un moment al peu, us ho ensenyo. Crec que ho haureu vist molt bé, Molt bé, doncs així comencem amb el tema, amb les notes. Us en recordeu de l'altre vídeo de piano dels Beatles? Com era, Albert? El de Imagine. Imagine, que us explicaven per buscar on comencem a tocar, buscar la meitat del piano, que normalment sol coincidir amb les lletres amb la marca del piano. Doncs aquí, si mirem a la M,
tenim el mi bemoll i tenim el sol, que són les dues notes que començarem fent amb la mà dreta. Són les dues notes que farem amb la mà esquerra i després busquem el si bemoll, nota negra, perquè és bemoll, les notes negres, sostinguts i bemolls, amb la mà dreta. Anirem alternant les mans. Comencem així. 3 vegades. I ara hi ha una petita variació. Canviem aquest sol per una nota més amunt amb el la. Torno a fer. Següent acord. Sol una altra vegada, re bemoll i aquest continua sent el mateix, el si. Fem el mateix, pugem una nota l'última vegada. Tercer acord. Sol una altra vegada, do, i aquí sí que canviem del si, baixem al sol. I aquí, l'últim acord, una altra vegada, baixem una nota, que és fa. I últim acord d'aquesta roda, mi, si, i aquí una nota menys, fa. Ara això es torna a repetir tot, ho faig una vegada tot sencer. Aquí l'últim acord no canvia, aquí són 4 vegades el mateix. 2 vegades i amb el pedal, doncs ja comencem a veure la sonoritat que hauria de tenir, que seria... Això és la introducció, això marca molt bé quan començava l'Eli a cantar. Doncs això és amb el mi, començant pel mi. Són 3 notes que pugen i baixen les mateixes i llavors doncs fem el si. Mi, fa, sol, fa, mi, si. I tornem a repetir el mateix que us acabo d'ensenyar abans. Ara doncs ve ja l'estribillo, no? Quan canta la Eli I'm Beautiful. I seria mi, do, amb la mà esquerra i la amb la dreta. Ara aquí ens toca canviar aquest la per un sol, a la quarta vegada. I baixem una més, el fa. Torno a fer-ho. I aquí ara canviem el mi per el fa. I torna a ser sol, mi d'abans, sol, re bemoll, i mi, do, sol. Tornem a repetir això. I llavors ja podríem acabar fent l'acord de si, mi, sol. I ja està.
Bé, doncs, espero que no us aneu implicat gaire. Us ho resumeixo molt fàcil. La intro 2 vegades, el vers i els coros és quan a l'Am Beautiful. Això ho podeu repetir tot 2 vegades o les que vulgueu. Toca Mara. M'he perdut. És que m'acabo de perdre. T'has perdut al final. Vale. M'he perdut i no sabia on anar. Però no sé com ha quedat al final. Sí, ho podem deixar així, Com ha quedat? S'ha notat molt que... Sílvia, fa menys que hi hagi algú tocant amb aquesta... O sigui, tan bé. Saps què vull dir? A la pròpia malla. No s'ha notat molt. Has vist com hem gravat a fora? Hem gravat. Has vist el que dius? Vale, calla, doncs ja està. Com vulguis, si vols, a mi no em fa res tornar a fer. Si tu vols, ho fem i si no, es deixa així, no ha quedat malament. Jo us ho pregunto des de fora, s'ha notat molt No. al final? I ho podria...